Aquests aplaudiments són per ell, no? Perquè al món de l'esport, això que t'aplaudeixin abans de començar és un miracle. Aquí t'aplaudeixen quan acabes i guanyes, normalment, no? Per desgràcia. La primera cosa que vull fer és donar-vos les gràcies per convidar-me. Jo tinc orígens a la Lleida, més a l'Alt Urgell. Part de la meva família és d'Organyà, així que sempre que puc vindre a la terra, a Lleida, a fer qualsevol cosa, sempre que puc organitzo l'agenda per poder venir. Quan va sorgir la possibilitat de vindre a parlar i de fer dos xerrades diferents, un dels temes que va sorgir és un tema que a mi em demanen moltes vegades, de seguida entendreu per què, no? Independentment que jo ja vaig ser esportista, primer esportista escolar, jo anava a una escola, vaig començar a fer l'esport a l'escola, vaig ser dels molt pocs que són capaços de complir el seu somni, d'arribar des de l'escola a jugar a l'alta competició amb un equip professional, tot i que amb l'equip professional no vaig jugar massa. O sigui, entre l'entrenador i jo hi havia un cert debat sobre quina era la meva posició a l'equip. Jo pensava que era al camp, ell sempre decidia que era a la banqueta. Així que els entrenadors sempre en saben més que els jugadors. Així que vaig pensar, així com mentre estava formant-me i anava creixent, anava jugant, un cop amb els professionals jo no devia ser tan bo com per jugar tant com jugaven els altres. Així que humilment vaig acceptar la renúncia i em vaig retirar. Vaig dir, jo participaré del món de l'esport i si no puc fer-ho com a jugador, ho faré com a entrenador. El cert és que com a entrenador em va anar molt bé, però si no m'hagués sortit bé d'entrenador, us asseguro que m'hagués fet àrbitre. No, en sèrio, i si no m'hagués sortit com a àrbitre, no sé, m'hagués fet directiu. No sé, hi ha directius que no s'enfadin. Però està clar que quan t'agrada l'esport has de participar-hi a la mesura en què sigui. I una mica també pensant en tot això, i després d'una altra manera, quan passat el temps, tots al final acabem tenint fills, també tinc fills que es dediquen a l'esport. Si voleu us en parlaré. Ho dic perquè moltes vegades es pensa, això de fer l'esport de rendiment, és realment educatiu fer l'esport de rendiment? Doncs hi ha un punt intermig que el fa educatiu, i aquest punt intermig, perquè la pressió no és dolenta, el treballar dur no és dolent, es pot compaginar tot si les coses es fan bé, però aquest punt entremig que fa que un nen es pugui fer un esportista, es pugui fer un adult, són el que diem els valors. Els valors que l'esport transmet molt fàcilment. No és que a la societat no hi hagi valors. Aquesta tarda tenia una reunió amb l'empresa SEAT. Estan fent un programa de valors a la de cotxes. I jo els deia, no, és que l'esport no té uns altres valors. El que passa és que quan fan esport, els valors es presenten molt fàcilment. Les situacions conflictives es presenten moltes vegades. I la manera de resoldre una situació conflictiva, això és un valor. Aleshores, n'hi ha tants que és molt fàcil educar en valors al món de l'esport. I aquesta seria la idea de la xerrada que voldria fer avui. Perquè crec que pot servir tant als nens perquè vegin, una de les primeres diapositives que vull passar és una diapositiva dels millors esportistes del món. Nois i noies, els millors del món. I aquests jugadors no són solament esportistes que són talentosos, que ho són. Els coneixeu? Aquest, sabeu qui és? Quins valors us transmet el Cristiano Ronaldo? Disciplina, treball. Vosaltres sabeu el que s'ha de treballar per tindre un cos com té ell? El Nadal, us sona també? Quins valors us transmet el Nadal? Entrega, passió, sacrifici. Tot això, que nosaltres voldríem que els nostres fills ho sapiguessin? El Messi, quins valors us transmet? El millor del món. És un gran company, el Messi. És dels jugadors que porta més assistències. El Messi és molt generós. És molt humil. És un bon company, té molta confiança. És capaç de generar confiança amb els seus companys. El Michael Jordan, us recordeu del Michael Jordan? El Michael Jordan va ser capaç
Mireu, escolteu bé això, El Michael Jordan va ser capaç de demanar a la directiva del seu equip que li baixessin el sou. Perquè a la NBA els equips tenen una certa quantitat de diners, no poden passar-se d'aquells diners. Ell era el millor de la NBA i el jugador més ben pagat. Però què passa? Que estava ell de molt bo i tots els altres no podien ser tant, perquè ell era el més ben pagat. I l'equip no guanyava, perquè amb un de sol bo no es pot guanyar. Sabeu què va fer? Va anar a la directiva i li va dir, si volem guanyar necessitem aquells altres dos bons. Diu, però no tenim diners per pagar-los. Diu, ara sí, baixeu-me el sou. Baixeu-me el sou i fitxem aquells dos. Els van fitxar i van començar a guanyar 3 anys seguits la NBA. Generositat. I aquesta noia d'aquí, la coneixeu? L'Annie Spar, molt bé. L'Annie Spar, la meva filla. Subcampiona olímpica i campiona del món. Campiona del campionat universitari nord-americà, becada amb les millors universitats americanes. Des de fa 12 anys entrena 5 hores cada dia. Cada dia. Quan això els explico a la gent, té 23 anys, pràcticament des que té 14 anys, entrena 5 hores cada dia. Quan els explico a la gent diu, ostres, doncs sí, la veritat és que ha guanyat moltes coses, però jo crec que encara que m'asseguressin que guanyaria tant, perquè després potser no guanyes, però és capaç d'estudiar una carrera universitària i l'està estudiant en anglès, tant als Estats Units, a les èpoques que està allà, com les que està aquí. Tot és possible, si hi ha valors a darrere. I una de les coses que vull insistir és que els valors no s'ensenyen. S'ensenya l'esport, s'ensenyen les habilitats, s'ensenya a jugar, però els valors no s'ensenyen, els valors es transmeten i els transmetem nosaltres, els grans, amb com reaccionem nosaltres a les situacions. No, us ho dic per experiència amb els meus fills, no s'ensenyen els valors parlant amb els nens només. Parlant amb ells, ells t'entenen, però ells ens imiten. I com nosaltres reaccionem a les situacions, aquesta és la manera que tindrem de realment educar-los i de transmetre'ls els valors. Per això m'agradaria parlar sobre els valors i els nens, els valors i els pares, també, els valors i els directius, els valors i els àrbitres i potser l'acció més important que hi ha al final del dia, que és els valors i l'entrenador. L'entrenador i els pares són realment els que al final acaben transmetent aquests valors. Anem a veure les idees que he preparat. Una cosa que hem d'entendre és que jugar, competir i guanyar són coses diferents. I els nens s'apunten per aprendre a jugar. I jugar és jugar. I això ha de ser la cosa més sagrada de totes. Hem d'entrenar, hem de parlar amb els nens perquè s'acostumin a jugar. Quan siguin més grans, a més de jugar, els ensenyem a competir, perquè al final la vida també és competició. Al final, cada trimestre els nens ens porten les notes i els nens entre ells també es comparen. La competició no és dolenta. L'ús que es faci de la competició, si la competició només és per guanyar, segons com sigui, aleshores sí que és un problema. Però ni guanyar és un problema, a tots ens agrada guanyar, a tots ens agrada que els nostres fills siguin els més intel·ligents, tots els nens volen ser llestos. Ni guanyar és el problema ni competir és el problema. El problema és supeditar-ho tot, fins i tot el fet de jugar. En realitat hi ha una manera molt fàcil de fer donar compte als nens que s'està guanyant, que és, si ho has fet millor que l'últim dia, ja estàs guanyant. Que és el que parlem, que tu pots competir amb un altre, però pots competir amb tu mateix. I quan parlo des de la perspectiva, tant dels nens com els entrenadors, no només la perspectiva individual. Si un partit perdem menys pilotes que el partit anterior, ja estem guanyant. Si un partit recuperem més pilotes que el partit anterior, ja estem guanyant, independentment del resultat final. Hi ha moltes maneres de fer guanyar els nens, que al final també és el que volen. No només mirar el resultat, s'ha de separar, després veurem. Una altra idea molt potent és perdre i guanyar no és el contrari.
Perdre i guanyar és com el fracàs i l'èxit. El fracàs i l'èxit no són pols oposats de la mateixa situació, de la mateixa línia. El fracàs sempre està en el camí de l'èxit. Aquesta és la idea. Aleshores, perdre no és el contrari de guanyar. Sí que és veritat que un guanya i un perd, però quan perdem estem més a prop de guanyar el següent partit si utilitzem la derrota correctament. Per tant, no hem de veure com guanyar o perdre. Guanyes o no guanyes, però quan no guanyes segueixes guanyant a la mesura en què segueixis aprenent. I després, la qualitat del joc, la qualitat de l'execució, sobretot pels nens, que moltes vegades pensem que és més important guanyar o jugar bé. No hi ha dilema. Jugar bé. Mai pots guanyar consistentment si no jugues bé. Si jugues malament i guanyes, és molt perillós. Perquè pots guanyar avui, però d'aquí 3 o 4 partits començaràs a perdre i, a més, no és que comencis a perdre, és que no deixaràs de perdre. Aquest és un dels problemes quan treballo amb empresaris, en sessions de coaching, que ells troben. De sobte, un dia les ventes han baixat un 30% i diuen, què ha passat? No ha passat res. Fa 3 o 4 mesos que no ens donem compte que els índexs estan baixant. Juguem malament, però com que anem guanyant els partits fàcils, no ens en volem donar compte. Aleshores, només es pot arribar a guanyar des de la perspectiva de jugar bé. Qualsevol altre interès, per exemple, protestar l'àrbitre, per exemple, mirar de fer alguna trampa. Tot això el que fa és amagar els defectes que l'equip té. Desvia l'atenció d'on està realment el problema i l'equip és qüestió de temps que comenci a perdre. Per tant, primer jugar bé i quan juguem bé, a poc anirem guanyant sempre. Però si anem buscant jugar a guanyar, és una qüestió de temps que comencem a perdre. Jo vinc de l'esport de l'handbol. I l'handbol, jo us diré una cosa, jo no era molt bo. Com que era dels alts, jugava més, i potser jugava més bé, però tampoc era tampoc era dels molt bons. Però hi ha vegades que els nens tenen èxit no tant per la seva qualitat d'execució, sinó per altres factors. I això és una mica com el d'abans de jugar bé o malament, no? És a dir, hi ha jugadors astuts. Sabeu la diferència entre un jugador bo i un jugador astut? Sí? Diré una paraula que no es pot dir, ara. L'astut és el puta. No es pot dir. Val? Llavors, quan digui astut, vull dir aquesta paraula, perquè l'altra no la diré. Però els nens hem de vigilar molt quan són astuts. Per què? Perquè l'astúcia, que no és dolenta, dona un resultat a curt plaç, a curt termini. Però a llarg termini el nen no es desenvolupa. El nen que sap 2 o 3 trucos, el nen que té una mica més d'intensitat, mala llet, potser, que és una mica més gran, que té una mica més d'experiència, a través d'aquests petits trucos pot anar sortint-se'n. Però arriba un moment que tots són iguals. I aquest moment és molt frustrant pel nen. Llavors, sobretot això ho demano als entrenadors, no hem de deixar ser astuts els nens abans que siguin bons. Les artimanyes ja les aprendran. I tampoc dic que si surten en un partit les haguem de corregir. Però no podem permetre, no podem favorir que sistemàticament passi. Us posaré un exemple. Jo durant molts anys vaig entrenar els juvenils del Barça, d'handbol, durant 12 anys. I eren jugadors, nosaltres entrenàvem més que ningú i érem molt bons. Érem més bons pràcticament que el 90% dels equips amb els que jugàvem. Si d'entrada nosaltres érem més bons que els altres equips, estava absolutament prohibit utilitzar la força per defensar o per atacar. Absolutament prohibit. Si algun jugador utilitzava una força excessiva contra un rival que era inferior a ell,
aquell partit sabia que no jugava més. Per què? Perquè hem de treballar tàcticament, hem de treballar físicament, hem de treballar amb les cames, no hem de treballar amb la força perquè som més forts que ells, clar que som més forts que ells. Aleshores, no trobar avantatge dels aspectes col·laterals del joc, el primer de tot és ser bo. I després, amb el temps, l'astúcia ja apareixerà. I finalment, el respecte. El respecte als adversaris ha de ser una cosa sagrada. El respecte als companys el mateix. Pensem que si no hi ha adversari no hi ha joc. Si no hi ha company, no hi ha entrenament. Fins i tot en els esports individuals. Aleshores, l'adversari és el que et permet millorar. Quan més bo sigui l'adversari, més bons podem fer nosaltres. Si nosaltres no tenim adversaris, al final podem guanyar el campionat d'aquí, de Lleida potser, o de la comarca, però si no tenim un adversari potent que ens fa esforçar més, no ens sortirem d'aquí, arribarem al Campionat de Catalunya, ens apallissaran. Per tant, promoure que hi hagin diversos punts de qualitat, promoure entre els entrenadors, ser capaç d'ensenyar, de fer circular la informació entre els entrenadors permet tenir millors adversaris, millors companys. Respectar, evidentment, l'entrenador i, evidentment, respectar l'àrbitre. De l'àrbitre dedicarem un capítol i dedicarem una estona. Els pares. Els pares. Com que jo tinc 3 fills. El fill gran fa triatlons i una mica pel seu compte, però no és un esportista professional com, per exemple, són les meves filles, juguen a l'equip del Sabadell, juguen amb la selecció espanyola i ara se'n van al preolímpic a jugar a Holanda. Vull dir, dins del que és el seu esport han arribat a l'èlit, podríem dir. I llavors, moltes vegades en entrevistes o molts pares em diuen: i tu què has fet amb elles? Tu què fas amb elles? I jo sempre els dic el mateix. De taxista. Els pares fem de taxistes. Acompanyem i quan guanyen, callem. I quan perden, també callem, però els diem que els estimem. I quan guanyen, també. Només que sàpiguen que estem allà. Els hem de donar espai, però els pares de taxistes, deixeu-me que faci una mica de recordatori de les accions. La primera cosa és que hi ha diversos tipus de pares, també. Per exemple, estan els pares passotes, que ni apareixen per allà. Que quan portes els nens, els portes a fer anglès, t'interesses perquè l'acadèmia d'anglès sigui bona? Et preguntes a la directora de l'acadèmia qui els dona classe aquest any? Per dir una activitat extraescolar, ja no dic a l'escola, evidentment, on ja hi ha un cap d'estudis que vetlla per la situació, però els pares, conèixer l'entrenador, conèixer el monitor o la monitora, que mínim de respecte pels nostres fills, conèixer-lo, saber qui és, que hi ha molts pares que no ho saben. Arriben allà, deixen els nens i a l'hora de sortir els van a buscar. Interessar-se per la formació del nen, conèixer l'entrenador, poder parlar amb ell. No interferir mai en les decisions, encara que costi. He posat una frase a sota que potser és més clara. L'entrenador és qui en sap. Nosaltres no en sabem, encara que ho pensem. Per això és molt important conèixer l'entrenador. Si tu coneixes l'entrenador, sabràs si en sap. Després, quan parlem dels directius, com a pares, hem d'exigir que els entrenadors dels nostres fills siguin bons tècnics i bons pedagogs. Hem d'exigir-ho. L'educació dels nostres fills que està en mans d'ells amb una situació emotiva que realment formarà molt el caràcter. Per tant, un cop tinguem això, hem de deixar que ell faci la feina. Jo sempre els dic als meus fills, a les meves filles, no, és l'entrenador qui en sap. I els altres pares que em diuen, escolta, oi que sí que això tal? Dic, no, nosaltres no tenim veu ni vot aquí. Nosaltres aquí acompanyem, fem de taxista, animem i portem l'aigua. I si cal anar a buscar aigua, anem a buscar aigua pels nens. Però no, nosaltres no opinem, perquè si no els maregem els nens. I els nens ho passen molt malament. Hem de tenir una actitud
discreta. Evidentment, mai protestar-li a l'àrbitre. Mai protestar a l'àrbitre. Insisteixo, els nens aprenen del nostre exemple. Els nens no aprenen del que nosaltres els diem. Ho sabem tots a casa. Si nosaltres no donem exemple d'aixecar, d'esparar la taula, d'exemple de quina conducta tenim, de quina manera parlem, que se t'ocorreixi parlar 2 o 3 setmanes malament, els tens a darrere imitant-hi. Aleshores, animar, recolzar sempre l'equip, però no protestar mai. L'única foto que he trobat més rellevant, però jo aquesta situació, perquè el meu fill, el Pol, va començar jugant a bàsquet, va jugar a futbol, han fet molts esports, llavors he estat en molts camps, i aquesta situació, per desgràcia, no és del tot inhabitual. Ja no dic això, sinó que a vegades la ira és contra l'àrbitre, no? El que educa els nens és el nostre exemple. És el nostre exemple, no són les nostres paraules. Hi ha una frase aquí també molt important, i és felicitar tots els nens de l'equip. O sigui, encara que nosaltres portem el nostre fill i a vegades utilitzem el nostre cotxe i portem 3 o 4, però quan nosaltres veiem que hi ha un nen que ha fet un partit que ha jugat molt bé, és molt important felicitar-lo i que els nostres fills ho vegin, perquè això també crea en ells aquest sentit de que els altres també existeixen, si no al final els nostres fills creuen que són els únics. Llavors, i també és una manera de reconèixer els altres pares i de reconèixer els altres xavals, i una manera que tots els xavals ens tinguin a tots els pares una certa complicitat, perquè un dia van amb uns, però un altre dia van amb uns altres, almenys nosaltres ho hem fet així sempre. Mireu, posaré un exemple que potser és una mica exagerat, però mireu on arriba el punt de la complicitat que els pares podem tindre, que els pares de la selecció espanyola de waterpolo tenim grup de WhatsApp. O sigui, els pares de les nenes, perquè ens trobem al Campionat d'Europa, ens trobem junts, al Campionat del Món ens trobem. Tenim un grup de WhatsApp durant tot l'any, anem parlant de les nenes. Han arribat a Barcelona, però n'hi ha una que és de Madrid, bueno, no es preocupis, que jo l'agafo i la porto al tren. I l'agafo a l'aeroport, i la porto al tren a l'estació de Sants perquè pugui agafar el tren i anar cap a Madrid, si potser no hi ha una connexió amb un vol o amb el que sigui. Felicitant la victòria i donar espai en la derrota. Els nens quan perden estan molt fets pols. L'última cosa que necessiten que els recordem és lo dolents que són. Que molts pares a vegades acaben el partit i els diuen però que dolents sou. Podem fer molt mal, això després els diré als entrenadors. Hem de ser impecables amb el llenguatge, hem de ser impecables, perquè els nens estan creixent i estan molt sensibles amb això. Jo tinc una sèrie de normes quan parlo amb les meves filles, tot i que ara siguin professionals, una sèrie de normes. La primera pregunta que sempre els he fet, sempre és: tu has passat bé? Moltes vegades jo no sé el resultat, i molts anys no sabia el resultat. Els trucava, jo no havia pogut anar, arribaven a casa. Primera pregunta: us ho heu passat bé? Primera pregunta. Segona pregunta, molt abans de com ha anat. Primera pregunta, us ho heu passat bé? La segona pregunta és: què heu après? Què heu après avui? I havien de treure alguna idea que haguessin après sobre el partit, sobre un company, sobre el viatge. Què heu après? Primer, tu has passat bé? Segona, què has après? I si vols, després els hi pots preguntar: i què heu guanyat? I llavors que s'expliquin si tenen ganes. Normalment per la cara ja ho saps. Llavors potser s'ha de vigilar, s'ha de donar molt espai i que parlin si tenen ganes de parlar. I la quarta pregunta és: quants gols has fet? Tot i que les meves filles normalment són de les que fan gols. L'última pregunta sempre és: com has jugat? Sempre és moltes altres coses abans de quin és el rendiment. Hi ha una cosa que sí que vaig fer amb els meus fills, sobretot amb la meva filla, amb l'Ani, aquesta que heu vist aquí abans. Si hi ha una activitat que tinc ganes d'explicar-vos.
tant ella com la Clara, com la petita, van tindre la sort d'entrar a jugar al CAR, al Centre d'Enrendiment de Sant Cugat. El Centre del Rendiment és unes instal·lacions que tenim a Barcelona, a Sant Cugat, on els nens poden dormir i estudiar, de manera que els organitzen els entrenaments perquè puguin fer les dues coses. Ells normalment dormen allà, ara ja no, perquè són grans, no? Però han estat 4 anys, dormen allà, s'aixequen, primera hora del matí, van a classe, a les 11 s'aturen les classes, d'11 a 1 entrenen, totes les de la selecció juntes. De 1 a 3 tornen a classe, dinen, tenen classe fins a les 5 o les 6, i a les 6 se'n van a entrenar amb el seu club. Un és de Sabadell, un és de Mataró, un és de Barcelona, l'altre és de Sant Andreu, i a la nit, normalment, tornen a dormir, de manera que poden entrenar matí i tarda. Al matí entrenen juntes, i a la tarda entrenen cada una amb el seu club i al cap de setmana competeixen entre elles, però són capaces d'estar cada dia juntes estudiant i si poden estudiar i entrenar alhora. No? Normalment al cap de setmana el passaven a casa. Llavors jo recordo, perquè el dia amb l'Ani encara ho comentem a vegades, tot això és difícil. O sigui, sí que és veritat que tenen el temps ben organitzat, però és complicat passar... És a dir, han d'estudiar, han d'entrenar, matí i tarda, tenen exàmens, tenen selectivitat, han de provar, si no, els renyen, si no, no els deixen estar al CAR. Si suspenen, els treuen de l'equip. És estressant, són nenes de 14, 15, 16 anys, no? Als 17 anys ja tenen nòvio, no? Volen estar amb el xicot també, no? I després han d'entrenar. És estressant, no? I recordo un dia que l'Ani es queixava molt i deia, papa, era un dilluns, que el dilluns, normalment dormint al cap de setmana a casa, i el dilluns les pujàvem perquè comencés el cicle. I aquell dia li dic, havia pujat remugant tot el viatge. Tenia examen aquell dilluns i deia, ja està bé, no he tingut gaire temps d'estudiar, he hagut de jugar al partit, no he pogut sortir aquest cap de setmana, no m'he mogut de casa, tota la setmana la porto igual, anava remugant tota l'estona. No? I aquell dia vam arribar una mica abans. I vaig dir, ara li faré una juguesca. I portava un joc de cartes, d'aquestes de la brisca, perquè a aquella època estava aprenent a fer jocs de mans i portava un joc de cartes al cotxe. I li dic, mira, Ani, va, vine, que et faré un joc. I agafo el joc de cartes i li estenc així, zap, saps? Dic, escull una carta. Ella no estava gaire de bon humor i va dir, va, papa, no ratllis, va, que em vols fer un joc? Dic, no et vull fer un joc, tu només escull una carta, no? Llavors ella va estirar una carta. Diu, què? Ara me la vols endevinar? Dic, no te l'endevinaré. Dic, tu mira't bé la carta aquesta, no? Se la mira i diu, no me l'ensenyis, a mi m'és igual la carta que no sigui. L'únic que et dic és que aquesta carta és la que t'ha tocat a la vida. I aquestes cartes d'aquí són les de totes les nenes de 17 anys que hi ha al món. Aquesta és la teva. Ara et faig un joc. Tornes a posar la carta aquí dins, barrejaré un altre cop les cartes i n'agafes una altra i et quedes aquella. Vols jugar? I sabeu què em va dir, no? Ni parlar-ne. Tu no et queixis. Si som superafortunats. I és estressant entrenar, pels nens sobretot, és estressant entrenar, és estressant jugar, però quan més bones notes traieu, més bons jugadors sereu. L'Ani, en aquest cas tenim moltes hores, matrícula d'honor a segon de batxillerat. Ha tingut sort per anar a estudiar als Estats Units, però ha hagut de fer exàmens per primer aprendre anglès, segon, estudiar i examinar-se en anglès abans d'entrar a la universitat als Estats Units. Tot això és possible per què? Perquè ha tingut disciplina. Aquesta disciplina on l'ha pres? L'ha pres entrenant, però també l'ha pres a casa, de la seva mare i del seu pare. De si un dia s'havien d'anar, ens havíem d'aixecar a les 7 del matí perquè havien de jugar a Sabadell o Granollers, doncs allà estàvem amb el cotxe, sense mirar pràcticament res més. I està sempre recolzant. Llavors la feina dels pares és aquesta. Recolzar incondicionalment. Incondicionalment vol dir estar sempre allà. Fer possible que ells puguin fer-ho tot. Els àrbitres. Els àrbitres. Ningú fa res pels àrbitres. I la figura de l'àrbitre és una bona figura educativa. I què fem amb l'àrbitre? Sembla el muñeco, no? A darrere del muñeco.
Va haver una època, les meves filles abans de fer waterpolo feien bàsquet i natació. No em deixaven anar als partits. No volien que anés als partits. Perquè els hi feia cosa de veure la quantitat de protestes que hi havia durant un partit, sabien que per mi això era sagrat. A l'àrbitre no se li pot protestar. I només de veure el sarau que hi havia en cada partit, patien per mi i no volien que anés. Jo anava igualment, passa no els deia res. Jo m'amagava darrere una columna i veia el partit. No? I després ja deia, no, ja sabem que ha vingut, ja sabem que has vingut. Però no em deixaven. Per què? Pensem que els àrbitres, moltes vegades, no ens envien a l'àrbitre de la final de la Copa Europa per pitar els nostres fills. L'àrbitre que envien és un que està aprenent com els nostres fills. Però això s'equivoca com s'equivoquen els nostres fills. O sigui, els àrbitres estan aprenent, ens envien els àrbitres que són com els nens. De fet, moltes vegades, em ficaré aquí amb l'edat, l'àrbitre podria ser un fill nostre també. Almenys en el meu cas, molts cops l'àrbitre que estava pitant el partit no era més gran a la millor que el meu fill gran. Per tant, hem de tenir un respecte sagrat sobre la figura de l'arbitratge. I la nostra manera de comportar-nos respecte de l'àrbitre determina el cas que els nostres fills fan després a l'autoritat. Si nosaltres respectem l'àrbitre, és un bon moment per ensenyar als nens què és el respecte. Com es forma el respecte? Es forma amb la nostra actitud. És un element més del joc. Després hi ha un altre concepte pels entrenadors, que és el concepte d'arbitratge. I el concepte d'arbitratge pels entrenadors, per què? Per què dic això? Perquè a vegades veiem l'esport només com el que passa el diumenge. I el diumenge, sabeu què passa? El que passa és una tercera part del que passa durant la setmana. El partit està molt bé, però el partit és una petita part de la setmana. On hi ha tot el treball és durant la setmana. Ara fa poc tenia unes xerrades amb uns comercials de l'empresa BASF, i ells em deien, nosaltres volem ser comercials del rendiment, com els esportistes del rendiment. I jo els deia, no podeu ser comercials del rendiment. La gent de la feina no pot ser del rendiment. Ells deien, home, per què no? Per què no? Tu saps com es fa? Dic, ja, jo precisament perquè sé com es fa, sé que no ho podeu ser. No? I ells s'enfadaven amb mi, no? Llavors, la primera cosa, jo estava esperant, vaig forçar aquesta situació, jo els deia, no, que no podeu ser, que és impossible, tal, els anava picant, no? I al final els vaig dir, mireu, ara us explicaré per què no podeu ser del rendiment. I vaig posar una foto molt semblant a aquesta que he posat al principi, on hi havia diversos esportistes del rendiment, no? I els vaig dir, mireu, aquests esportistes, crec que tots esteu d'acord que són, dins del seu àmbit, els millors del món. O sigui, no són uns mediocres, són els millors. Dic, doncs nosaltres, quan veiem aquests competint, veiem una cinquena part de la seva setmana. O sigui, el 20% del temps juguen al partit, però l'altre 80% del temps s'entrenen per ser així de bons aquí. Els vaig dir, vosaltres que sou comercials, venedors, quant temps us entreneu durant la setmana? I tots van dir, no ens entrenem. No podeu ser del rendiment. O sigui, si no hi ha una gran forta preparació, no pots... Els millors del món triguen 4 volums a un per preparar-se. Llavors, si no hi ha preparació, i moltes vegades aquest concepte, sobretot pels pares, queda a l'aire, no? I per molts entrenadors, espero que no sigueu vosaltres, segurament si esteu aquí això ja no aplica a vosaltres, moltes vegades no s'utilitza el temps de l'entrenament per treballar. El temps de l'entrenament és per fer jugar de manera que els bons cada cop són més bons. I els que comencen amb un nivell inferior, cada cop hi ha més distància. Per què? Perquè durant l'entrenament a què ens dediquem més? Els bons. Llavors, què passa el dia del partit? Que naturalment fem jugar més als bons. Però per què? Són més bons perquè dediquem molt poc temps als altres. Per tant, aquest concepte d'entrenament, des del punt de vista de l'arbitratge, és molt important. En quin sentit? Primer, l'arbitratge és un element més pedagògic. Llavors, la manera de dirigir un partit durant un entrenament és aquesta. Una, ajudar subtilment al que sigui més feble. Per què? Perquè guanyi confiança. El que és més bo, si li poses una mica més difícil, jo no dic actuar injustament.
Però, si el bo s'equivoca, o si el dolent s'equivoca, a vegades fas veure com que no ho has vist. Per què? Perquè així li dones una altra oportunitat. Quanta més volum de pràctica tinguin els que potser no són capaços de tenir tant volum de pràctica, doncs millor. Ajudar subtilment al feble, afavorir el temps de pràctica. Sempre que estiguem arbitrant durant un entrenament, hem de procurar que es jugui, no aturar massa el joc, procurar que es jugui, assenyalar poques faltes, procurar que es jugui. També aplicar les regles que siguin imprescindibles. Moltes vegades el reglament és molt complex i aplicar tot el reglament fa que el joc vagi molt lent. Per tant, introduir progressivament les regles necessàries, sobretot al principi. I tant als partits, això és una cosa que hauríem de demanar als àrbitres, i els bons àrbitres ho fan, tant als partits com a l'entrenament, explicar les regles als nens. Quan pitin una falta, explicar-li ben bé exactament per què és aquesta falta, per què te l'ha assenyalat, com es treu i com es reanuda el joc. Sobretot en els partits això hem de demanar als àrbitres, que sobretot als nens petits que els expliquin i que els ajudin. Anem a veure els entrenadors, que per mi és, junt amb els pares, la peça principal. I això són coses que nosaltres com a pares hem d'exigir dels nostres entrenadors. No és només perquè vingui aquí i ho expliqui, però són coses que hem de tindre, si no apuntades, coses molt clares. L'esport s'ensenya i els nens desenvolupen les seves habilitats aprenent un esport. Es fan més coordinats, estan més forts, es fan més intel·ligents, més flexibles, més ràpids. Una cosa és aprendre l'esport, una altra és educar. Són dues coses diferents. La paraula s'assembla molt i moltes vegades l'entrenador, que té una formació exclusivament d'haver fet un curs tècnic, aplica durant els seus entrenaments exclusivament l'ensenyament de l'esport. I no ha de ser així. La pràctica esportiva és com nosaltres portem els nens a l'escola perquè els ensenyin a llegir, escriure, matemàtiques, que els ensenyin geografia. Ja esperem que els ensenyin coses, però de l'escola esperem una altra cosa també, és que els eduquin. Doncs el món de l'esport és el mateix. Ensenyar l'esport està molt bé i és una feina principal per l'entrenador, però utilitzar aquesta pràctica com una eina educativa és també molt important. I quina és la diferència entre ensenyar i educar? La reflexió. Nosaltres som capaços d'educar els nens després d'un entrenament o quan s'acaba un entrenament o quan s'acaba un partit, com? Parlant amb ells. Sempre hi ha d'haver una pausa, un moment de reflexió, o bé al final de l'entrenament, o bé abans de començar l'entrenament, o bé o ocasionalment al mig d'un entrenament, potser s'ha de parar, però sempre al final s'ha de fer una reflexió sobre què ha passat durant l'entrenament, quins aprenentatges entreiem. Ensenyar fa aprendre i fa millorar les habilitats i també una mica és perquè venen els nens, no? Però el que després fa que aquestes habilitats es puguin desenvolupar amb la resta de la personalitat del nen, al cap i a la fi és l'educació, no és l'aprendre a fer un esport. I després un altre concepte pels entrenadors. Jo recordo, ara fa 25 anys que soc professor de l'INEF de Barcelona, la Universitat de l'Esport. I recordo algun cop que m'han vingut entrenadors de futbol que m'han dit: no entenc com el Barça tenen entrenadors tan dolents a la cantera. Diu, jo en sé molt més que els entrenadors que hi ha allà. No sé per què no m'agafen a mi d'entrenador. Jo crec que si jo els l'entrenés, guanyarien més. O sigui, els faria jugar perquè jo he vist el partit i aquell entrenador no ho fa bé, no els fa. Es pot tenir molt més rendiment dels jugadors. Alumnes que m'han dit això, no? Sabeu quina és la meva resposta? Saps per què no ets entrenador? Perquè ets massa bo. I em diuen, com que massa bo? Dic, sí. Llavors els vaig dir aquesta frase d'aquí sota. Els entrenadors estan per servir als nens, no per utilitzar els nens per la seva carrera professional. Cada entrenador, a cada categoria, ha de tindre molt clar quins són els objectius d'aquell equip.
i no tergiversar-los, i no utilitzar, no, és que aquest any entreno infantil, però jo vull entrenar el cadet, saps què? Faré jugar els bons dels infantils per guanyar, perquè vegin que sóc un bon entrenador, així l'any que ve em donaran al cadet. Ho he vist així de vegades. I aquests alumnes meus que em deien, no? Dic, no, perdona, cada edat ha d'aprendre la que li toca. Cada edat, el temps de joc es reparteix de la manera que es reparteix. I això és sagrat. L'activitat de l'entrenador és per fer que els nens progressin, que els nens millorin. Mai servir-se ell com a plataforma. I us explicaré... No m'he portat la foto. Ara que hi penso. Us explicaré un exemple. Jo durant anys vaig estar entrenant els juvenils del Barça. Els primers anys, especialment el primer any, jo vaig lluitar per quedar campió d'Espanya, però jo em pensava que si posava a entrenar els juvenils, entrenant els juvenils, encara que els juvenils no havien quedat campions d'Espanya des de feia molts anys, doncs si els entrenava jo els faria més bons, no? Perquè jo era molt bon entrenador. No? I el primer any el Granollers ens va apallissar i no vam quedar ni campions d'Espanya, no ens vam ni apropar al campionat d'Espanya. No? I jo vaig reflexionar, no? Vaig dir, i em vaig donar compte, vaig dir, soc un egoista, perquè estic utilitzant els xavals per guanyar, quan el que he de fer és enfocar els xavals perquè els xavals puguin arribar a ser professionals. I llavors vaig parlar amb els jugadors, vaig dir, escolteu, he estat pensant que hauríem d'entrenar més. Em sembla que l'any que ve vosaltres us agradaria ser professionals, no? I vam dir, home, Xesco, estem al juvenil del Barça, clar que volem ser professionals. Doncs farem una cosa, en lloc d'entrenar 3 dies, entrenarem cada dia. I em van dir, home, però nosaltres no cobrem, eh? Dic, bueno, no us preocupeu pels diners, ja arribaran. Dic, vosaltres voleu ser com els professionals? Van dir, no, volem ser millors, volem jugar amb ells, val. Dic, i ara els professionals quan entrenen? Diu, cada dia. I unes altres 3 dies. Dic, molt bé, i si passa tot un any que nosaltres entrenem 3 dies i ells cada dia, d'aquí un any qui serà més bo encara, no? Llavors van reaccionar. Van dir, és que potser hem d'entrenar hasta el dissabte i diumenge. Dic, no, home, no, dissabte i diumenge no, tranquils. Ja entrenarem 2 hores en lloc d'1 hora i mitja, ja entrenarem més que ells, però... I vam fer aquest pas, no de treballar per guanyar, treballar per créixer, treballar per formar. I durant tot un any, 2, 3 anys, vam estar treballant cada dia, tot i que ells no cobraven, no? Va haver un moment que necessitàvem fer peses, perquè els jugadors s'han de desenvolupar i han de guanyar força, i els professionals feien peses. Bueno, no ens deixaven al gimnàs. No ens deixaven al gimnàs, deien, no, només els professionals poden fer peses. Ja ho sé que només els professionals, però aquests xavals mai arribaran a professionals si no poden entrenar com ells, no? No hi havia manera. Vam acabar subornant el de la neteja, el senyor que netejava, perquè ens deixés entrar a canvi que nosaltres li netejéssim al gimnàs, per poder entrenar més. Llavors, a l'entrenament no pensàvem en guanyar el diumenge, pensàvem que el jugador havia de créixer, s'havia de formar, s'havia de fer més bo, més ràpid. I així com el primer any no vam guanyar, el segon any vam guanyar. Quan vam canviar l'enfoc d'entrenar per guanyar a entrenar per formar. No només vam guanyar aquell any, sinó que l'any següent vam quedar campions d'Espanya aquell any. L'any següent vam quedar subcampions d'Espanya. L'altre any, campions d'Espanya. L'altre any, campions d'Espanya. L'altre any vam quedar 5è. I l'altre any vam tornar a quedar campions d'Espanya. En 4 o 5 anys vam guanyar com mai s'havia guanyat. I on va estar el canvi? El canvi va estar aquí. No en utilitzar els nens per millorar la meva carrera, utilitzar els nens, en aquest cas els joves, perquè ells creixin. I el seu creixement fa que el meu paper destaqui. És a l'inrevés. És una mica com el que passa amb el Barça i el Madrid, no?, de futbol. O sigui, el Barça, sí, el Madrid està dissenyat per guanyar diners i el Barça està dissenyat per guanyar títols. Llavors, el Madrid guanya diners i el Barça guanya títols. Llavors, el Madrid diu, no, nosaltres també volem guanyar títols. No, un moment, això va al revés. O sigui, o tu dediques a una cosa o et dediques a una altra. Vols guanyar diners? Pots guanyar diners. Però l'ordre, si de cas ha de ser al revés, tu dedica't als jugadors i llavors guanyaràs títols i diners. Però si vas al revés, és molt difícil fer compatibles les dues coses. I amb els entrenadors, insistir en el mateix que passa amb els pares. Els entrenadors som un exemple que ells imiten constantment. Constantment.
Sobretot quan nosaltres pensem que no miren. Quan nosaltres pensem que no miren és quan més ens miren. Si nosaltres volem transmetre els valors de la puntualitat, hem de ser puntuals. De la disciplina i de la concentració, hem d'estar a l'entrenament només i exclusivament per ells, però no ens hem de deixar distreure per altres coses. Cada valor que nosaltres vulguem transmetre a l'equip, l'entrenador ha de ser el primer exemple de donar-lo. Si no, és impossible que els nens l'assumeixin. Perquè ells, insisteixo, els nens, sobretot si són pares, ens donem compte que aprenen per contagi, no aprenen perquè escoltin i facin cas. Mai fan cas. I el mateix amb el llenguatge. Tenim molt poder amb la paraula sobre els nens. Hem de ser impecables amb l'utilització del llenguatge. I finalment els directius. Els directius, no sé si hi ha directius aquí, però en realitat, i els he deixat pel final, però en realitat també estan al principi. Per què? Perquè el directiu és qui organitza tot. Aleshores, qui determina l'orientació del club? La junta directiva. És el club el que organitza. Per tant, és el club el que decideix. Això és un equip de formació, això és un equip de rendiment, i nosaltres portem els nens als equips o als clubs per la filosofia que té el club, igual que portem els nens a l'escola per la filosofia que pugui tenir l'escola. Per tant, és responsabilitat dels clubs i dels directius procurar no només de bons entrenadors, sinó d'entrenadors pedagogs. I sobretot, reforçar l'actitud correcta. És a dir, si diem que nosaltres estem treballant per formar els jugadors, demostrar-ho després. No perquè un equip perdi un o dos partits, ja anem allà a veure què passa. No passa res. Hem quedat que nosaltres treballem per la formació dels jugadors, no? Doncs estem treballant i exigir responsabilitat i comptes a la mesura en què realment els objectius i l'alineació del club amb els equips sigui la correcta. Procurar una pràctica de qualitat, procurar tenir les millors instal·lacions, lluitar per les instal·lacions, vetllar per les instal·lacions, tindre reunions amb els pares, crear un reglament d'equip. És una de les coses que va més bé. No sé si teniu, però crear un reglament d'equip entre els pares i el club. Una sèrie de principis, una estructura de què és el que volem d'aquest equip i què és el que no volem acceptar d'aquest equip. Dos llistes, només molt senzill, només 2 pàgines. Qui som i què volem? Aquests són els nostres principis que ens guien. I quines són les actituds que nosaltres no tolerem? I les escrivim no per castigar ningú, sinó perquè no passin, perquè aquestes són les coses importants que no volem. I per tant, vetllar pel procés de la formació, no només pel resultat final. Doncs aquestes eren les reflexions que volia fer. No vull entretenir tampoc més, perquè sé que la gent té entrenaments i després també ja m'he quedat fascinat de lo seriosos i tranquils que han estat els xavals. No sé què els hi heu donat, però han estat molt bé. Però insisteixo, el que fa que la pràctica esportiva valgui la pena són els valors que es transmeten. Els valors és el que suporten, primera, que els nostres nens siguin uns grans ciutadans després, i segona, i insisteixo, perquè això la gent no ho veu, si alguna possibilitat té un nen d'arribar a ser un jugador professional, si és que algú se li posa al cap, passa perquè visquin valors, no passa perquè sigui bo. Perquè l'habilitat l'anirà desenvolupant, però els valors són els que el faran estar sempre present i són els que el faran créixer. Així que, res més, si us quedeu per la propera xerrada, serà un plaer tornar a tenir-vos al davant. Gràcies.